Fa més de 30 anys que l'edifici de l'estació de Santa Maria de Palautordera ha estat deshabitat. El pas del temps i el vandalisme han deteriorat el baixador. Ara l'Ajuntament vol rehabilitar la casa i convertir la parada de tren en una porta d'entrada al Montseny. Les obres es pagarien a través de la Diputació i del Fons Europeu FEDER. A canvi, adif cedeix l'estació al consistori per 50 anys. És una, un període de temps suficient com perquè un ajuntament pugui liderar en fi, un projecte d'aquestes característiques que ja dic, va en primer lloc a protegir el patrimoni local arquitectònic. El projecte ja ha despertat crítiques entre els palauencs. El col·lectiu No paguis l'estació ha recollit al voltant de 400 signatures en menys d'una setmana en contra de la iniciativa. Es neguen a ser el primer poble a tot l'estat espanyol que pagui una estació a DIF. Creiem que, que invertiu com a 2 milions d'euros de de diners dels nostres impostos, ja siguin diners municipals, de la Diputació d'Europa, tots són diners dels nostres impostos, estaria bé que s'invertissin en un edifici que fos de titularitat municipal. L'alcalde de Santa Maria de Palau Tordera, Jordi Xena, assegura que la firma del conveni amb l'empresa ferroviària no obliga a fer la construcció si no hi ha recursos. El projecte és una alternativa a la proposta de DIF d'enderrocar l'edifici declarat bé d'interès arquitectònic, natural i cultural.